Les platges buides i el centre de Palma ple de gom a gom, assenyal que el temps no acompanya. I així ha estat avui de matí. Aquesta era la imatge d'aquest matí a la platja de Ciutat Jardí. Una platja buida, dia 1 d'agost, en plena operació sortida. El cel s'ha tapat, les temperatures han baixat considerablement i ha plegut sobretot al sud de Mallorca. Els residents agraeixen la treva. Con ese tiempo está más fresquito, porque hacía un calor estos días que no se podía aguantar. Els turistes, però, cercaven un sol que avui no feia compte sortir. Hombre, ahora mismo para nosotros, para turismo, sol. Lo que buscamos en la playa, que es lo que no tenemos. Així tot han vist els qui no tenen por del temps i encara que sigui fins als genolls han provat l'aigua. D'altres davall un parasol cerquen refugi, avui però del vent. I els qui no ho han vist gens clar han aprofitat per fer esport o passejar. Generalment s'estiu, si vols córrer, has de sortir a les 7 a les 8. Avui podré sortir a les 10 i mitja, tranquil. I al mirar la finestra he vist que estava un poc ennuvolat. Mentrestant, el centre de ciutat és un anar i venir de gent. Els comerços del centre fan el seu particular agost.